Jo havia decidit no entrar en aquest tema, però no ho puc evitar. Escolta aquesta dona. Sí, pero es que estoy absolutamente devastada. O sea, tengo entre ganas de llorar y de quemarlo todo. Estoy hasta las narices de que siempre se nos diga a las personas que criamos en el veganismo que adoctrinamos. La clase de Navia con 8 años han decidido que van a ir en los carnavales disfrazadas de pescadores. Ahí, de pescadores. Le he dicho a la tutora que evidentemente Navia no va a ir de pescadora porque atenta contra sus principios morales y éticos. Así que ahora me toca pelearlo, escalarlo al equipo directivo y otra vez aliarla del cole. La dona està devastada perquè sa filla s'ha de vestir de pescadora amb sos amiguets a sa festa de carnaval per passar-ho bé. Un autèntic drama. Mira, ets beneita, tens mal pescat i no són crosteres. Si sa nina s'ha de disfressar de pescadora i tu tens un dilema moral dramàtic perquè tu no menges peix, com jo que sé, digue-li que pescarà peixets de plàstic o d'un altre material que sigui més sostenible, m'és igual, digue-li que no són peixos de veres i ja està. No importa li diguis res realment, digue-t'ho tu, perquè sa nina segur que és més normal que tu i no té aquest dilema. De què se pot disfressar? Supos que si s'haguessin volgut disfressar de policies, per posar un exemple, alerta, les forces d'opressió tampoc no mos hi volen disfressar. Si s'haguessin volgut disfressar de futbolistes, no volem aquests esports que atrofien el cervell. Jo que sé, no te va bé res. Aliar-la otra vez. Mare de Déu santíssima, tu, acompanyen el sentiment en els mestres i a l'equip directiu i a tot quisqui de l'escola i del teu entorn que t'ha d'aguantar, perquè no has de ser aguantadora. No deus tenir problemes de veres per crear aquests problemes, que estàs tensa, estàs devastada perquè la nina s'ha de disfressar de pescadora. Escolta-ho bé, analitza-ho i veuràs que estàs fotent el ridícul.